Representants de la cooperativa Som Energia explicaven dimecres a l'Escorxador aquesta proposta que han engegat de compra col·lectiva que pretén potenciar l'autoproducció d'energia, en aquest cas a través de plaques fotovoltaiques. Xavier Carbonell i Francesc Simó, com a membres del grup local de l'Alt Penedès, comentaven que es tracta d'un projecte adreçat a socis de la cooperativa i que vol aconseguir a través d'una compra conjunta uns preus més ajustats que possibilitin la instal·lació d'aquests equipaments. La proposta es fa a nivell d'Alt Penedès, Baix Llobregat i Garraf i és similar a la que es va fer fa un any al Vallès. La idea d'aquesta, de fer la compra col·lectiva, va vindre, la vam agafar del grup del Vallès. El grup del Vallès l'any passat ja va fer una compra col·lectiva. Van arribar a ser, si no recordo, uns 130-140 vivendes i es van fer les instal·lacions. Van fer una visita, farà ja gairebé cosa d'un any, van fer una visita per veure instal·lacions in situ a casa de diferents socis, ens van explicar l'experiència. Des de Som Energia, l'objectiu és que la ciutadania sigui capaç de generar energia per tal de poder-ne tenir el control. La normativa s'està adaptant als canvis energètics, però de manera lenta i sovint desigual. A nivell municipal, per exemple, explicaven que encara hi ha moltes diferències entre els permisos, informes i estudis que s'han de presentar per poder fer una instal·lació. Carbonell apunta que amb el sistema que proposen es genera energia per autoconsum i que si hi ha excedents es subministren a la xarxa tot i que no es cobren. Hi ha un tema que hi ha la llei, que és de l'any passat, però falta el reglament, que és obligat que aquest reglament surti abans de setembre, que reguli tot aquest tema. Perquè clar, aquí hi ha un tema, primer, que és el tema de del balanç net és fàcil, perquè diran jo he produït 100 i he consumit 300, pagaré 200. T'ho descomptaran del consum, no del terme fix, ni els impostos, ni res, tot això quedi intacte. I no et pagaran, o sigui, si tu has produït 100 i n'has gastat 50, no et pagaran, o sigui, ho perds. El concepte és aquest. En un futur, però, en cas de ser un gran generador d'energia, sí, s'hauria de poder vendre el sobrant a altres possibles usuaris. Aquest dijous a la tarda es fa una reunió a l'Escorxador amb els socis que han mostrat la seva voluntat de participar en aquest projecte. La intenció en un primer moment era poder arribar a fer un centenar d'instal·lacions, però s'han recollit més de 140 sol·licituds. No totes seran tècnicament possibles, però des de Som Energia confien en poder superar el centenar.